La primera proposta dissabte és Crepuscle, un thriller romàntic i amb molta acció. Arran de les segones núpcies de la seva mare, Bella Swan marxa a viure amb el seu pare a Fork, a Washington. Allà coneix a l'Edward. Ell i la seva família amaguen un secret que ben aviat descobrirà Bella. Són vampirs. Iron Man és la segona pel·lícula que es podrà veure, en aquest cas, a les 7 de la tarda. Compromès amb la protecció del món i amb l'ànim de corregir les injustícies, el personatge encarnat per Robert Downey ens conduirà per les aventures de l'heroi de Marvel. Ja diumenge la primera sessió serà per a Push, un thriller protagonitzat per dos joves que s'enfronten a una agència clandestina en una batalla que només podran guanyar els capaços de canviar el futur. I és que la pel·lícula està ambientada en un món mortal d'espionatge psíquic on les habilitats paranormals poden convertir una persona en arma letal o en un objectiu. Tancarà la marató de cinema juvenil Underworld, que trasllada l'espectador al món dels vampirs i homes llop, dues races enfrontades condemnades a mantenir una lluita en secret per la dominància. Entremig, una guerrera vampir, Selene, descobrirà el complot per segrestar un jove doctor humà. L'entrada per assistir als diferents passis serà gratuïta per als alumnes de segona ensenyança i de batxillerat. Sonia, if I were to leave, would you come with me? My father would hunt you down. You have stung me with your betrayal.